Chen, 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 chen. Telenotícies vespre. Hola, bon dia. Des d'aquí, Telenotícies vespre de Televisió de Catalunya, número 3. Hem rebut notícies noves sobre Iraq. Allà estan tenint nous bombardejos als pobres moros. Però primer tindrem una connexió amb Òscar Fernández, que està allà observant la gran desgràcia que hi ha. Òscar, hola. Bueno, tenim uns quants problemes tècnics, ho sentim molt. Ara anem a veure el vídeo que ens han preparat des d'allà, Iraq, des d'on els pobritos moritos estan sofrint molt. Observem. Ei, ei, ei! No ho esperàvem així. Contactem ara amb l'hospital d'allà a Iraq, on metges d'Amèrica, Europa i de tot arreu han anat a... Ai, perdó. Europa i altres països els estan ajudant. Observem-los. Ja està, estàs viu. Però no tot és vida. Vida i vida. També hi ha altres coses. M'han comunicat que Òscar Fernández ja està amb la nostra comunicació. Sisplau, Òscar, ens resol... Òscar. Sí, ho recebeixo, com ho digueu, sí. Què? Com estan per aquí, Iraq? Cony, no ens ho podries explicar d'una altra manera? Vingut com vaig estar tots morts. Ho pots repetir? Han caigut bombes i estan tots morts. Que divertit que és, no? Sí. Molt divertit. Molt divertit, és que jo soc americà, saps? Pues que en català. Ara connectarem amb la central de militars americans, on allà estan preparant-se molt per parar aquest coll de guerra que està matant a tot de gent. ¡Solo tengo una apuesta! Veieu com col·laboren en l'ajuda dels homes d'Iraq? Doncs ara connectem amb els carrers d'Iraq. Com viu la gent allà? Perdoni, és que... Ho sentim molt per el desastrós telenotícies que estem tenint avui. Bueno, estem a punt d'acabar. M'estan comunicant que tenim una última notícia. Observem-la. Òscar, sisplau. El xampany directe! Està boníssim! I que me diguis! Acabem el telenotícies d'avui. Bueno, passem a publicitat. Avui diria que no us podrem fer un abans de l'informatiu que hi haurà després de la publicitat. Mai et vaig estimar. T'estimo tant per tant. T'estimo només jo.
T'estimo.